mejores traducciones. José, ¿podrías decir, por favor, así en la gente a la cara, qué te oferí? ¿Lo puedo decir, por favor? Pues digo, ¿qué te oferí? Va ser el que has publicat la carta públicament, en transparència, perquè això és transparència, i encara tenen el morro de dir que per tapar-se les seues vergonyes, que no sap el que jo li hauré oferit a ell. Imagineu-se com som. Imagineu-se com som. Però no és prou que us sentiu així. El que esteu veient així, per favor, que ho dic sempre, comenteu-ho per tot el poble, que tot el poble sap que així cada un qui és. I comenteu i xerreu el que li acaba de dir. Com que vingueu així de cop, comenteu-ho. Perquè la gent sàpiga el que té a l'Ajuntament. Alguna altra intervenció? Sobre l'aspecte, no. Ruegos i preguntes? Sí. Jo. Simplement vull comentar que la moció que no m'ho han deixat portar davant la vull llegir. Vull saber que el Partit Socialista l'ha portat i José Ripoll m'ho ha afirmat també, ell estava d'acord amb vosaltres. La moció al ple de l'Ajuntament de Dialonga. El Partit Socialista de Dialonga, com a membre corporatiu d'aquest Ajuntament, sol·licitem al senyor alcalde que siga substituïda de les delegacions de personal i recursos humans la regidora Alicia Gómez Ribes. Exposem, des del principi d'aquesta legislatura hem vingut observant que de part d'aquesta regidora hi ha un presumpte assetjament personal a totes aquelles persones que no són afí als seus ideals i a les d'UGT, provocant així baixes de personal degut a canvis realitzats en els treballadors i treballadores sense ninguna conformitat. Podem posar diversos exemples perquè vostè mateixos analitzen la situació. La bibliotecària ha passat al lloc d'una treballadora auxiliar administrativa a l'Ajuntament, però només porta a càrrec personal de recursos humans. El Departament de Juzgat de Pau i Registre Civil, que també portava l'auxiliar administrativa, el porta ara una altra funcionària, en lloc d'una, dos. El cap de policia de Dialonga ha passat a agent de policia, anteriorment ja s'havia comentat el que estava passant. El treballador que feia funcionari d'Aguasil més de 10 anys i és delegat de Comissions Obreres, és substituït perquè té un contracte de PO i col·loquen en el seu lloc a una treballadora que és delegada d'UGT, que també té un contracte de PO, però la filla anava en les llistes de Fer Poble. En la legislatura passada van fer una modificació de contracte d'una tècnica auxiliar en educació auxiliar administrativa, una modificació de contracte d'una tècnica en educació auxiliar administrativa. I ara la tornen a passar a l'escoleta, donant-li la notificació del canvi de lloc en una situació de baixa per enfermetat. El poble no s'explica quan dos agents de policia que han treballat 15 anys donant tot el millor per al nostre poble no vagin passar les proves psicotècniques. Però nosaltres, en el seu moment, ja vam avisar el regidor de Seguretat Ciutadana i policia local, que alguna cosa estava coent-se en cas d'Alicia Gómez, ja que el policia nou la visitava contínuament. Hem sol·licitat per registre d'entrar les clarificacions que se li donen a un treballador de l'Ajuntament, que és un delegat d'UGT i, a més, el fill i la nora anaven a la llista de Fer Poble. Per tot allò, per tots aquests motius i molts més, sol·licitem que sigui substituïda de les seues delegacions. El senyor alcalde no l'ha volgut votar en el seu primer moment, és el que li havien demanat. És que no ho han llegit, no l'havien votat, no ho ha acceptat perquè diu que aquestes delegacions és cosa d'ell, realment és cosa d'ell. Per això, sàpiga vostè que quan firma les coses, ella també depèn de vostè, perquè ho sàpiga, directament perquè sàpiga això. Són les delegacions que vostè li ha passat a ella, també van anar després a saber. Decretos, sí. Jo, bueno, a part d'això, també volia fer uns quants comentaris perquè l'any passat, en el 2019, ja es van perdre dos beques de la DIFU per una mala gestió. Este any s'han tornat a perdre dos més. Diuen que són de l'Ajuntament, però dona igual, és una subvenció de Diputació. Vosaltres, és una iniciativa molt bona, sí, perquè els diners venien de Diputació. Era molt bona, però les beques d'Arxivet, demanaven dos beques d'Arxivet que no es van cobrir.
Jo considero que va haver molta gent que va vindre molt de preparar universitària per a poder cobrir aquests dos llocs. Són dos beques que s'han perdut de 500 euros a dos xavals que estan estudiant. Directament, compte que les coses no estan pensant bé, perquè són diners que uns xavals joves es podien emportar. 5.000 euros en guany i 1.000 euros l'any passat. Dos, quatre beques en total. A veure, també vull comentar que aquest ajuntament brilla per su ausència. Això ho van poder comprovar molta gent perquè l'altre dia el Facebook ens va quedar bloquejat. Nosaltres vam intentar rectificar-li als regidors, bueno, a la persona que porta el Facebook, de que estaven fent mal perquè dius, se'n va una xica que li diuen Neus i li diuen Núria i l'altra que li diuen Sílvia, li posen un altre nom, però la veritat no troba que deuen conèixer el personal. Antes de publicar res deuen saber qui són. Nosaltres ho vam rectificar i ens vam bloquejar. Ara després ens van donar d'altra volta, ens van activar. Es pot demostrar. Sí, està en el Facebook, està, es va demostrar. Entonces, bueno, a part d'això, jo la veritat és que trobo que això és el menys important, perquè la veritat és que no dona... Igual tenim el Facebook, igual ve que no ve. Nosaltres el que volem que sí que volem dir és que des que estem així hem intentat veure molts registres i no ens deixem veure. Han fet el registre 367, 397, el 248, el 248, 799... Uno de tants sí que ens van donar l'accés a poder-lo veure, però el Covid es va interrompir, ¿vale? Perfecte, però dia d'avui encara no s'ha activat i la gent ja està treballant normal i correcta. Després van tornar a demanar un altre i ens van donar una plataforma per a poder pujar i veure-los, però és que aquesta plataforma no tenim accés. Ens van demanar que per registre d'entrar per amb aquest accés. Això va ser el dia de 7 de juliol. A dia d'avui encara no tenim aquest accés. La veritat és que la transparència, sí, en aquest ajuntament podem veure que és... Perdona, no? Que les parets de vidre d'aquest ajuntament no són transparents. A part de tot això, també tinc unes queixes que antes el senyor Enric ja ho ha comentat, perquè per part de socialistes volem donar suport a les mares i pares d'aquest poble. Demanem explicacions al regidor d'Educació perquè l'escoleta no s'obri de desprar. M'ho pot dir? Sí, bueno, no és que no s'obri de desprar. A veure, hi ha una normativa ben clara per part de Conselleria en quant a la capacitat de cada aula i en quant a la regulació de la norma d'estat. Per les característiques del centre, el màxim que pot admitir són més o menys 15 alumnes per aula. I han sigut les mateixes professores les que han organitzat tot l'aulari i tota l'organització de l'escoleta. Per tant, si hi haguera que fer alguna modificació, agrairia que els pares o mares que estiguin interessades que presentaren la seva sol·licitud. La tenen. Però, i perquè a hores d'ara encara no hem rebut ninguna modificació i formalment els contestarem. Perquè no depèn d'aquest ajuntament el que l'escoleta s'obri a les 3 o a les 5. Depèn de l'organització de la pròpia escoleta. De la capacitat de personal que tinga per a poder organitzar-se i per a poder atendre conforme a la normativa sanitària i conforme a la normativa educativa està marcat. Totes funcionen menys Vialonga. Anem a veure. Vostè li dic que mentís perquè cada escoleta té les seues característiques. No vull comparar-me, per exemple, a Dor, que té 12 xiquets... Jo no comparo ningú, jo t'he dit... No, perdone, però tot és menys Villalonga, no és cert. Igual que l'Esparker, els parques tampoc estan a webs. Per què? Estan tots menys els parques. Per Covid. Però si a Dor no té Covid, Parma no té Covid. I el mercat, on hi ha repetit. El Covid també, no? I en tots els puestos, l'Àndia, Potries, Mercat... Així l'únic que fa és que la gent se vagi fora, a la font i a Potries a comprar el mercat. No, és que anem a veure, aquesta acusació per mi és una fal·làcia. És a dir, que l'escoleta de Vialonga no s'obri perquè no ens dona la gana, això no és cert. Hi ha unes determinades condicions físiques d'alumnat, de professorat, que han fet que la millor adequació d'oferir aquest servici és
aquest horari. Ara, si es canvia l'horari, es trenquen absolutament totes les aules bambolla i absolutament totes les relacions que pugui haver dins de l'escoleta. Entonces las chiques no tienen derecho a poder estar todo el día, porque la escoleta, la gente que porta un chiquete a la escoleta, es porque trabajan. Entonces, ¿qué van? Tienen que trabajar mis días, porque ahora mis días no pueden trabajar. Si pare o mare, si pare y mare trabajen, pueden hacer un chicotet esforç. Sí. Domingo, res, que estiga o no el mercat, tenim moltes tendes així al poble, n'hi ha que comprar. Altra volta, te ho dic, Ripoll, altra volta, la gent n'hi ha que pot anar així, i n'hi ha que té que mirar-se la peseta i se va fora. Estic segur que vas a una tendeta del poble, que necessites alguna cosa, te les porten. Sabates no n'hi ha. Pues que te les porten. Digues de què portar, tu? Jo no tinc tenda. A veure, jo t'ho dic perquè la gent major m'ho diu. A veure, ja la segon me va. Anem per ordre, va. Voleu llegir això? Sí, la gestió, però no he pogut entrar directament, però la passa molt altra perquè la gent. Què més se'n va fer? Un grup de pares i mares volen... Com va la passa, eh? Sí, sí. Ja m'ha pagat algú. Un grup de pares i mares volen presentar la nostra disconformitat per la situació en la que tenim els més menús de Villaluga. En aquests pobles xiquets es tenen en l'últim lloc. Pas tancats, zones verdes en males condicions, poquetes activitats per a disfrutar amb ells. I a més l'horari de l'escoleta no és el correcte, però el normal funcionament dels pares i mares negant-nos el servei de vesprada tan necessitat. Pensem que aquesta situació de risc sanitari és difícil per a tots, però també veiem que els nostres fills i filles estan completament abandonats per aquest equip de govern. Per tant, demanem solucions. Silenci, per favor. Silenci, per favor, que si no, no mos enterem. Home, jo no sé. No, és a dir, jo atendré gustosament aquesta relació, però també agrairia que algú des del seu WhatsApp de Quintos no convide a firmar i a recolzar una actuació com... O sigui, no és que no estiguin d'acord, però vull dir, a quins anys venen un WhatsApp de Quintos diguent que tenen que recolzar i que tenen que firmar l'escrit que demana l'escoleta també per als xiquets per als xiquets menuts. Jo no sé el que no sé què dir. El que passa és que ells tenen que comunicar entre uns i altres. El que es posa que avui dia és que és el WhatsApp. Llavors, ells han comunicat. Ells el que han fet és, com no han pogut pujar, ells el que han fet és dir-nos a vosaltres que el vigilen directament. I nosaltres l'han traspassat. I em pareix molt bé i ho agraïsc, però igual que li ho han entregat a vostès, podrien haver-ho entregat a aquest ajuntament, o haver-ho entregat a la directora mateixa, o al qualsevol professora. Sí, clar. Ahí està clara la intencionalitat seua de vostès. Doncs mira, com si era la intel·lació, bueno, calla la boca. Simplement la xica la vista i faig, i l'únic que va dir és segons això. Mira, no m'ho deixen enterar. Tu pots trasladar el meu xic, sí. Ha dit sí, i la teva reclamat. Per cert, quan hi ha portat les coses, he demanat que ho digui a tu. Perquè hi ha portat les coses, si n'hi ha, però jo ho portava. De totes maneres, bueno, jo continuant amb el mateix... O donar-li el que li doni la gana, està clar? Sí, no, jo que no. O també tenen que dir a qui tenen que donar. Villalonga estrena nova marca amb el compromís, organització, transparència i integració. Transparència ja ho heu vist, però ja clar. A més, jo vos ensenyo les dues gestions, és la que tenim, que coneguem tots, el tenim en tots els puestos de totes les associacions, el tenim ese, i ara ens han col·locat ese. Simplement vull saber, bueno, jo dic que va a gustos no hi colores,
perquè a mi realment això, això, pues, era cosa del seu. I a part d'això, la gent també està preguntant-me què és, quin cosa ha tingut. Sol és Pugau, en el pròxim pleno m'ho comuniqueu. Okay, okay. Perquè la gent vol saber què ha costat. Ah. Què ha costat. La nova marca. Bé, jo, el tema dels parcs i sí. Perquè estan tancats és pel tema del Covid. Hi ha molts pobles que estan tancats els parcs. Així tenim, així ens preocupem per la salut dels menuts, perquè no podem tindre, perquè no podem tindre a personal que té que estar netejant tots els elements dins el parc contínuament perquè estiguen en condicions d'estar els xiquets en el parc. Mira, jo, Domingo, perdona que tregui un poquet, però si tu una persona, jo no dic que la porta de tots els parcs, però si tu que utilitzàveu dos parcs i una persona estaguera allí, per exemple, i anava a tocar a una i després anava a tocar a un altre, no va dir que si tu no dius a les mares que estan allí, que quan el teu fill vagi a sentar-se al columpio i li toques, no va dir que ella hi tocaria. Soles per tindre el parc que guarda i poder-se sentar el xiquet. Perquè passen per al costat i ja ho demanen. Mamà, ahir, mamà, ahir. Els xiquets no saben que hi ha un Covid, no saben que estan tancats. Però està. Però bé, bueno, però ja estic dient que tu porta una persona que es faci ben nets o a una bona hora, dir que a partir d'això es podrà utilitzar i després que la mare sigui responsable de tocar el seu volumio. Si ho fas així, després va molta gent, es reompli. Què passa? I el tema de la plaça és similar, hi ha que mantindre distàncies entre les paretes i conforme està el passeig és el lloc més ample que tenim, no mos cabe totes les parets. Però que no n'hi tenen dins. Si es pot fer, proposa'm una solució. Hi ha tres passeus, no hi ha més. Hi ha tres passeus. Però s'ompli. Tenen que tindre una separació entre les paraes i unes condicions d'entrar i eixida de la gent. Sí. La gent que entra sí. Al mercat té que estar controlat. Té que haver unes condicions, un punt d'eixida. Sí, és que està bé. Però és que si en tenim 15, vam estar mirant tot. No ho vam fer perquè no és això. Bueno, jo plantejo que ens tornem a mirar i a veure si donem un poquet a la gent més major que no pot anar a la via, que tenen por d'eixir. Directament es mereixen per al mercat. Vaig a dir-li que el peix, la merda que deixa allí, hi ha una furgoneta un xic que està en el peix, eh? I què? Acá fa olor. I per allí doble el peix, això el Covid té igual. I a les sabates no pot vindre unes sabates. El peix, un xic, a veure, si no té res que veure, però el peix sí que pot vindre. En el passeig. Algú vol fer una altra intervenció? Sí, per favor. Sí, jo en concret és que també he rebut diverses preguntes, en concret una m'ha llamat l'atenció dels veïns de la Llacuna. Sabeu tots que malauradament va haver un incendi i pues, algú es deia assustar amb tot. I en concret sabeu que hi ha molts camins que estan molt malament, però clar, la meva sorpresa és que pregunten els veïns per què es fa només la carretera que va des de l'entrada de la Llacuna cap a Morestar a continuació i a banda només es fa un camí privat que és el número 3. El camí número 3 em diuen així que pregunta si és veritat que tan sols viuen 3 persones en aquest camí. Em pregunten que si és veritat que en aquest camí tan curt i menudet és on viu i té la seva propietat, la seva sogra. I també em pregunten els veïns si és veritat que el camí número 3 és el que té també una propietat, Josep Tarrasó, gran simpatitzat de Compromís. Clar, a mi diuen això i dicen, no sigueu així, no, per l'amor de Déu, que això no pot ser veritat. Jo, clar, perquè vaig dir que això no podia ser veritat. Clar, me'n vaig a la Llacuna i veig que no està bé ningú camí privat, és que dient, però en canvi el camí número 3 han fet allí una neteja de categoria. La meva pregunta és, cal ser la seva sogra que contenen un camí a la Llacuna? I dos, no troba que és una miqueta arbitrari i que és utilitzar els mitjos de l'Ajuntament públics per a beneficiar directament a un familiar?
aquesta és l'altra pregunta. I també preguntar si és veritat. Sí, sí, evidentment, això és utilitzar els recursos de l'Ajuntament per benefici propi, això és també li dic una cosa, pensa el ladrón que tots són de condició. Jo em vaig enterar que van netejar el camí de la meva sogra perquè algú de vostès ho va posar en el en això, per això em vaig enterar. I vaig parlar, sí senyora, i vaig comentar... Era un pare del Ruiz. Sí, eh? Un poquet, deixeu parlar. El tècnic encarregat d'aquest ajuntament és el que va decidir on es netejava i on no netejava. Jo li vaig preguntar, després de veure l'escrit que van fer vostès, perquè, conforme he dit, viene el ladrón, que tots són de su condició, pues li vaig dir de com m'havia decidit, i vaig dir que uns anys fa uns camins i altres anys fa tres camins. De fet, aquest camí, jo no sé quan el netegen o quan el netegen, però la meva sogra, deu fer referència, diu que tres anys darrere es netejaven tots els anys. I el tècnic diu que no ni va caure en el tema este. I va fer uns camins sí i altres camins no. I simplement és això. Es netejaven tots els camins privats, tots, i ho pot dir la gent, tots. En aquest cas només si, un. Si voleu, us porto un informe del tècnic. Sí, però si serà legal. Però, ja. No, legal no. Sí. Bueno, l'ho dit. Piensa el ladrón que todos son de su condición. ¿Alguna otra intervención más? Sí, Rita. Bé, la meva intervenció sobre el punt 6è, de donar compte de la sentència. ¿Vale? I és una pregunta per al senyor Llorca. Veïns de Villalonga, en aquest punt de l'ordre del dia, des de Fer Poble, volem llegir a tots els veïns el comunicat de premsa del secretari general de la UGT de la comarca, el senyor Rafael Barrios Onetti, en nom i representació de la Federació d'Empleats de Serveis Públics i de la secció sindical de la FES-UGT de l'Ajuntament de Villalonga i del seu comitè d'empresa que compartís davant l'opinió pública. Llist textualment. Primer, al març del 2018, el jutge del jutjat de contenció administratiu de València número 10 falla anul·lant l'acomiadament de la funcionària interina que estava a càrrec del Departament de Personal a l'Ajuntament de Villalonga. Va ser acomiadada perquè es va negar a secundar les contractacions a dit realitzades pel llavors alcalde Enric Llorca Miñana i el seu equip de govern. Condemnant el jutge una vegada més a l'Ajuntament també a pagar les costes. Segon, contractacions a dit per la qual estan imputats davant del juzgat penal número 2 de Gandia per un presumpte delicte de prevaricació administrativa i malversació de fons públics, tant l'exalcalde Enric Llorca com els dos regidors de personal haguts en aquesta legislatura, Juanjo Sánchez i Vicent Roger. Tercer, la sentència condemnatòria del 2018 suposava per a l'Ajuntament de Villalonga la readmissió de la treballadora, abonant-li els sous deixats de percebre i quotes de seguretat social amb un cost de més de 40.000 euros per als veïns de Villalonga. Quart, però la il·luminada gestió de l'alcalde no va acabar així i va tindre l'atreviment de recórrer la sentència al Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat, sense cap argument jurídic, perquè total paga l'Ajuntament. Evidentment, el Tribunal Superior, dos anys després, és a dir, el juny del 2020, confirma en tots els seus extrems la sentència del 2018, tornant a condemnar en costes a l'Ajuntament de Villalonga, però en aquesta ocasió el cost d'un recurs abusiu i mancat de criteri basat, segons la sentència, en una crassa i grollera afirmació no contrastada i que no casa, segons criteris de la sala, amb la realitat dels fets, eleva la quantitat a pagar per l'Ajuntament de Villalonga a més de 90.000 euros. Cinquè, l'Ajuntament de Villalonga va tindre la gran sort que, mentre que tot això succeïa, la funcionària implicada va estar treballant en un altre ajuntament i va opositar,
obtinguem plaça de funcionària. De no ser així, la indemnització a pagar per l'Ajuntament hauria suposat un import superior a 150.000 euros per tan brillant gestió. Sisè, si en 2018 el col·leccionista de sentències perdudes, l'exalcalde Llorca, havia perdut 5 sentències en menys de 2 mesos, ara són almenys 7 de sentències perdudes perquè, malgrat no ser ja alcalde, la seva mala gestió li perseguís i transcendís el seu mandat, causant greus prejudicis econòmics als seus veïns, pel que demanem des de l'UGT la seva desaparició de la vida pública. Setè, la funcionària ja ha sigut readmesa al seu lloc de treball a l'Ajuntament de Villalonga per un nou equip de govern que reprova l'anterior gestió i compartís una nova senda d'enteniment i concòrdia on es respecten els drets del treballador i els drets dels veïns, realitzant les seues contractacions temporals amb neteja i transparència, amb el concurs de sindicats i del labora. Vuitè, d'altra banda, estem a l'espera de l'important desemborsament amb més de 90.000 euros de despesa que suposa l'execució de la sentència. Novè, en coherència amb l'actitud despòtica i irresponsable del senyor Llorca i el mal causat, li demanem al senyor exalcalde que pague de la seva butxaca els 90.000 euros i es vagi a la seva casa, perquè la seva pèssima gestió continua atemptant contra els drets dels treballadors, contra les butxaques dels veïns que paguen pels seus abusos i perquè compromet el bon nom d'un poble que no es mereix tindre una persona així com cap de l'oposició. Signat Rafael Barrios Onetti, secretari territorial intercomarcal, Ribera Safor, Vall d'Albaida, Costanera, Canal de Navarrés. Gandia, 24 de setembre del 2020. Des de Fer Poble compartim el present comunicat i creiem que sobra qualsevol comentari per part nostra. Pot ser tan sols una pregunta al senyor Llorca. Senyor Llorca, des de la UGT li van dir que vostè no podia tirar a la funcionària per no plegar-se a les seues pretensions. Se li va dir que no podia vostè contractar a dit. Vostè no va fer cas. I un jutge el condena a readmetre la funcionària i pagar 40.000 euros. Per si no fora prou, i quan aquest govern municipal estava considerant la possibilitat de readmetre la funcionària abans de la sentència, vostè li va demanar públicament a l'actual alcalde Domingo García que no ho fera i que esperara el que jutge dictaminara. El jutge de nou ja ha parlat, dient que vostè va fer un recurs impossible, fundant en dades falses que no casen amb la realitat dels fets, com li diu el jutge en sentència, i de nou li diu que no podia acomiadar a la funcionària, però aquesta vegada el cost de la seva ineptitud és de 90.000 euros per a les arques municipals. A la vista de tant de despropòsit, la nostra pregunta és molt simple. S'arrepentís vostè de la seva pèssima i responsable gestió, en aquest cas que tants diners li costarà als veïns de Villalonga? Conteste. Jo volia parlar de la butxaca, però clar, jo no m'ha aclarit. A veure si vol que puc contestar. A veure si vol que us mantenim a mi també. 90.000, 150.000, 75.000, 40.000. A mi m'has marejat. Jo no sé ja què dir-te, perquè tal, no sé què... M'agradaria que m'ho feres per escrit, si tens que pagar-me a l'IVA i tot això, i ja està. Mira, el problema que saps per què? Perquè jo no engine la UGT. Jo no accepte xantatges de la UGT. Està clar. I jo tinc personalitat. I a mi ningú ha fet obligar-me a que posi a un xanxullero, perquè si no, no donarem problemes a Enrique i anirà tot millor. Si no, el putejarem. En mi ha obligat en pedra. Està clar? Perquè tinc dignitat, cosa que vosaltres no sabeu què és. I més, es veu que no sabeu què és, perquè després del que vos han dit un membre del govern, en
castigo dado les gracias y valorado lo que va a hacer. Es que esteu sobres. No escolten lo que están diciendo. No veieu lo que está pasando en el diario. Que ni l'alcalde ni la senyora regidora volen donar explicacions al diari. No a mi, no a vosaltres, ni al diari. Calla ets. En 8 anys que he sigut alcalde, així no ha fet falta que vinguera la Guàrdia Civil. Ahir fora n'hi ha la Guàrdia Civil, de paisà. Pel poble n'hi ha entre els 4 equips. Sabeu per què? Perquè n'hi ha gent que està cagant. N'hi ha gent que té por. Per això perquè estan fent, este poble estan desfent-lo i tenen por ja de la gent i no poden eixir ni de casa. I jo, gràcies a Déu, puc eixir pel poble i puc anar amb vida. Està clar? Entonces, de què he de contestar? I a més, estigues tranquil·la que tenim Enrique per a rato. Està clar? Mentre ens apoya la gent, mentre defenda la gent, no em talli per prou, estic parlant. No, que estic demanant ordre un poquet, si no, no li se sent. Està clar? Doncs té que t'ha contestat ja. No podeu, el públic no pot participar i no pot parlar. Vale? I després, per favor, voldria que constar en acta, senyora secretària, se m'havia oblidat, que consta en acta que al principi del ple, el senyor alcalde s'ha negat a que es poguera votar la moció que ha presentat el grup socialista. Que consta en acta, per favor. Vale? Alguna intervenció més? Jo. Per a que consti que hem demanat jo com a l'últim que he fet com a regidor ha sigut, com no n'hi havia policia, s'ha demanat que el sargent, si feia falta portar algú més per el que pugui passar, un poc de reforç i ja està. Ho han portat ells el que hem volgut. No he demanat exèrcit ni he demanat res. Simplement he dit a la patrulla que estigueren, per si de cas, i ja està. Avui no ve. Però ho ha vist, d'on ha eixit? Vale. Em dono la paraula, senyor alcalde, i moltes gràcies. Mire, jo el que vull plantejar-li al senyor alcalde és que nosaltres sí que volem càrrecs. Volem càrrecs executius a poder treballar per al nostre programa i el futur del poble de Villalonga. Vostè sap que m'hauria ara també que ho digués al poble que fa 600 mesos vaig tindre una reunió amb vostè i li vaig demanar que el meu grup i jo volem agarrar càrrec per treballar perquè el poble no es mereix aquest enfrontament que no m'ho porta a ningú vostre. Vostè li va entrar per una orella i li se'n va anar per l'altra. Després, en l'escala, cada 15 dies vaig vindre a l'Ajuntament, antes d'entrar a veure la secretària, li vaig tornar a demanar per favor. Jo tenia molta il·lusió per treballar per el centre de formació de formació, per al centre de dia, per les dotacions esportives i pavelló, en resumint, per al nostre programa, que podria ser seu. I ara vull que consti en acta davant del poble que li estem tornant a demanar càrrecs que crec que té vostè l'obligació, des que tenim ganes de treballar i anem a dedicar-li un gran esforç, que puguem participar. Li vaig dir en el seu despatx que anem, si ens dona càrrecs, anem a treballar i anem a donar-li totes les notificacions i tot. Vostè podrà presidir, anem a treballar per vostè, però per un programa de futur per Villalonga. I li ho estic recalcant ara perquè no volia intervindre, que si necessita una xispa de vostè, que ha dit algo de concòrdia, d'odi, de revanxa o de esperança, resulta que vostè avui és el braç executor de l'ideòlogo que ha creat així des de 4 i 8 anys, ha judicialitzat la justícia, l'Ajuntament i la política. I jo vaig valorar a les persones, que ho considero totes bones persones, i a vostè també. Però és vostè el braç executor del que està passant. Denigrant el Partit Socialista, privant que el que vostè no s'ha aconseguit, perquè no pot eixir ni des de... mentre deia la sopa que vaig a demanar coses. Veig que estan perdent les subvencions, veig que no estan fent res per la recuperació econòmica d'este poble. Podria ser com era abans, la millor industrialitat. Sí, en tots els dicions. I no esteu fent res o perquè no teniu capacitat o perquè no sabeu, però jo mos tornem a brindar. Vull que compte amb vosaltres. S'anem a ser leals, però a treballar per a l'interior de la vocació. El Partit Socialista que m'ho han presentat és de veres una vocació de servei
públic. I això el tenim de molt. I cada un de nosaltres ens coneguem de quina família és i ja han nascut. Entonces, que les fes de vostè, en els 14 mesos que està, ja sé per on va anar, l'obert dir el primer dia. Ens tornem a oferir perquè s'ho pense que és millor treballar per la concòrdia, per l'interès general del poble, que podem aportar-te moltes idees desinteressadament i treballar per elles. I donar-li tota la informació que vostè precisi. I fer-li la faena, que a mi no em molesta, la faena que no van a fer vostès en els 8 mesos que li queden d'alcalde. Ni siquiera el grup de fer poble, perquè ells treballen amb ric, és el denominador comú. És una vergonya que tot l'esforç estigui dedicat en la vengança, la revanxa, i no aporteu res positiu perquè el poble progressi. M'agradaria que tinguera sort en la vida i m'agradaria que rectifiques i que de veres, jo vull calabar i calabaré i calabaré tot el que es podria tots, sempre que siguin bones pel poble. El tornem a donar, no és una oportunitat, el demanem per favor que ho reconsideren i que demostre que nosaltres volem treballar. Jo tinc molta il·lusió, me la lleva tota. Perquè no entenc com és possible que un poble de 4.000 habitants estigui aportat en una revanxa que està passant als fills, a les famílies, entre mi no poden parlar, i tot porta per a l'ideòleg que no té ningú arraigo, ni a mi, ni així per res. Però jo que he nascut ahir, en Sant Orelles, de la generació que encara naixíem a Ciut Poble, que creiem en el dret romano, tenim l'obligació de treballar per l'interès general.